Hola, soc l'Ariadna Giner Blasco, investigadora del grup d'Horta del Departament d'Enginyeria Agroalimentària i Biotecnologia de la Universitat Politècnica de Catalunya. Soc investigadora principalment amb l'epidemiologia i el control de nematodes fitoparàsits. En aquests moments aquí veieu un assaig que estem duent a terme, entre molts d'altres. El que estem provant són l'efecte de cultius biofumigants, cultius que es poden dir de cobertura, que el que fan bàsicament és fer un aport de matèria orgànica un cop estan crescuts i estan incorporats al terra, i alhora tenen un efecte, tal com diu la paraula, biofumigant, que ens ajudaria al control d'aquests nematodes fitoparàsits. Aquí podem veure, no sé si es pot distingir molt bé, però es poden veure diferents tipus d'aquests tipus de cultius fumigants. En aquest cas és sorgo, i estem provant aquestes diferents varietats de sorgo, quina és la que té més poder biofumigant envers els nematodes.